Alguns dels projectes previts d'executar amb l'impost del turisme sostenible ja no es faran, no el manco de moment. Queda dins el calaix la línia de metro fins al Parc Vit o la compra del Castell de l'Aro. Es renuncia, per tant, a invertir 30 milions i mig que estaven previstos. Aquests 30 milions en aquest 2020 no s'executin, quedin, per tant, aquests projectes derivats o diferits cap a futur, amb la intenció que aquests 30 milions els puguem destinar a mesures de lluita contra el coronavirus. Sí que es mantenen, però, algunes apostes com la creació del centre d'interpretació de Raixa o un refugi a Galatzó, a Calvià. En suma, el llistat de projectes que sí que es faran té un pressupost de 123 milions i mig d'euros. Els pilars de les inversions que no s'alteren tenen a veure amb els projectes mediambientals, cicle d'aigua, habitatge i formació. Valorant positivament que se mantinguin els eixos que finança aquest impost i que se mantinguin aquests projectes amb aquests eixos. Toni Sales, en representació dels ajuntaments, ha aclarit que els batles entenen la nova situació i ha detallat que han hagut de conformar-se amb la restauració de les murades d'Alcúdia o la compra de vehicles elèctrics per a les empreses concessionàries de la gestió de l'aigua. Confiem en el compromís del govern balear que aquests projectes no se descarten, aquests projectes no s'aturen, sinó que aquests projectes s'ajornen per més endavant quan la situació econòmica permetrà portar-los a terme. Per part seva, el batle de Palma, José Isla, ha dit que els projectes de Palma es faran encara que el govern no disposi de la reserva de crèdit per fer-los i que es liquidaran en un altre exercici pressupostari.